El matí de Catalunya Ràdio. Avui tenim la sort que ens acompanya en Reugenio i que, a més, ve molt ben acompanyat. Qui és aquest senyor? El Gerard, el fill del meu mestre. Veig que la cosa va i va més, perquè esteu preparant un llibre. Com portes tu aquest punt, no sé si esquizofrènic, de treballar amb un tio que va vestit igual que el teu pare, que parla igual que el teu pare, que explica els mateixos que dius que el teu pare? No, bé, la veritat és que bé, això és un treball d'equip, aquí som gent treballant, creant un nou espectacle, doncs, perquè la gent ha sigut la que resposa al teatre, o sigui, creiem que havíem que portar un punt més. Hi ha molts acudits a fer. I, bueno, nosaltres estem avui preparats a l'expectativa, aviam com surt aquest nou espectacle. I Reugenio surt a escena amb el rellotge del teu pare? No. Ah. No. O sigui, aquest és teu. Sí, sí. És que has agafat els xinos. Sí, este és de los chinos. Esteu al Sant Andreu Teatre amb aquestes 6 úniques funcions. Avui ens heu vingut a visitar. Demano una miqueta més llarg ara per acabar, Reugenio. Mira, antes que habéis hablado de la guerra de sexo, se me ha ocurrido. Diu que eran dos amigos, y uno le digo al otro, digo, estoy preocupado. Digo, ¿qué pasa? Digo, que me gustan todas las mujeres menos la mía. Digo, no te preocupes. Digo, a mí me pasa lo mismo. Me gustan todas menos la tuya, tú. El saben aquel que diu que era un tío que estaba trabajando en una empresa, y en esto que le digo al encargado, digo, ¿podría ausentarme del trabajo unas 2 horas? Digo, ¿para qué? Digo, es que voy a ser padre. Digo, sí, home, márchese tranquil. Total, que el tío se'n va y a las 2 horas vuelve y le digo al encargado, digo, ¿qué? ¿Cómo ha ido? Digo, ¿qué ha sido? ¿Niño o niña? Digo, es cuestión de esperar 9 meses, ¿sabe? Mira, este para los de Bellas Artes. Digo, ¿le gusta la pintura? Digo, más de un bote me empalaga. Bueno, y ahora ya, para terminar, espero que pasen un buen fin de semana, vengan o no al teatro, pero si vienen se lo pasarán mejor, se lo digo yo. ¿Saben aquel que dijo que era un tío que pasa la frontera de Andorra con una maleta? En esto que le para el aduanero y le digo, oiga, ¿qué lleva en esta maleta? Y me dio comida para conejos. Digo, a ver, ábrala. El tío la abre. La maleta estaba llena de MP3, MP4, iPods, iPads. Y digo al aduanero, digo, ¿esto se lo van a comer los conejos? Y a mí me digo, yo lo intentaré, digo, si no se lo comen tendré que venderlo, ¿sabes? Reugenio, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Al Sant Andreu Teatre podeu anar-hi aquest cap de setmana, si voleu. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.